sabeu, perquè ja us hem anat informant al llarg de molts mesos, en realitat fa 2 anys que vam començar a treballar en aquesta iniciativa. El primer contacte ja el vam tenir amb la Universitat de Vic, amb la Marina Geli, una proposta que va sorgir d'una sèrie de gent que estaven treballant en el món del voluntariat i que vam detectar que hi havia aquesta necessitat de posar-nos d'acord totes les entitats que estan treballant en aquest sector. Què va passar? Que hem anat treballant la Junta, havíem ja assenyalat un dia en concret, era l'abril d'aquest any, que es havia de constituir. No us he pas d'explicar el que ha passat durant totes aquestes setmanes i mesos. Llavors hem hagut d'ajornar la Constitució fins aquest 3 de juliol, aquest divendres, que ho podrem fer a les 7 de la tarda a l'Aula Magna de la mateixa Universitat de Vic. Al llarg d'aquestes setmanes i mesos hem estat treballant preparant-ho per l'abril. Vol dir que el tema estava ja molt amanit, però en aquests mesos que ja hem tingut de coronavirus hem seguit treballant en tot el programa i una mica en el que representava també el coronavirus, el Covid-19, en tot el que és el nostre sector. Hem anat fent trobades, doncs com tothom, no?, a través del Zoom, trobades virtuals, i ens ha semblat que el coronavirus ens donava en el nostre sector una oportunitat única. Per què? Perquè afortunadament la societat ha sabut reaccionar molt bé a tota la crisi que hem viscut. Hi han hagut 1.000 accions de voluntariat. La coordinadora és una entitat, és una associació que l'únic que vol és anar agrupant totes aquestes entitats, tots aquests moviments. No tenen per què ser entitats legalment constituïdes, sinó a vegades són iniciatives que ja estan en funcionament i que estan fent projectes socials i de qualsevol àmbit. Nosaltres el que farem és ofertar tots els serveis que hi ha a nivell d'entitats, ajudar-los en el que sigui, en buscar suports, ajuts, a vegades voluntariat, acompanyar-los sempre que ho necessitin, o a vegades posar-los en contacte amb altres entitats. El que farem el divendres és molt simple. Tenim confirmades ja entre persones, representants que formen part d'alguna d'aquestes entitats sense ànim de lucre i les mateixes entitats, com a mínim una 40ena de fundadors hi seran. Vol dir que comencem d'una manera important, vull dir, recolzats per moltíssima gent de tot l'àmbit. Hi ha com 2 propòsits amb aquestes jornades. Una, la que té referència als voluntaris, que sigui un punt de trobada, sobretot, de les persones que s'han abocat de forma voluntària i solidària, i jo afegiria més, de tendra i empàtica, que crec que són 2 paraules que encara defineix millor totes aquestes persones que han fet petits, que jo crec que són grans esforços, per facilitar la vida diària i emotiva de les persones que la necessitaven. I després, crear un lloc de treball per a aquestes persones. Vull dir, una mica les properes jornades intentarem que es trobin, que es coneixin i que comparteixin. I el segon propòsit, resumint molt, seria mostrar i donar a conèixer les entitats que formen part de la coordinadora per facilitar la integració d'anònims nous. Vull dir, hi ha moltes persones que a vegades se'ns acosten de forma individual a molts de nosaltres i ens diuen, escolta, jo vull fer voluntariat, però no sé per on començar, no sé on anar, no sé quin tema m'interessa, perquè el voluntariat també li té que interessar, té que anar amb la seva forma de fer i de ser i dels seus interessos el que fa com a voluntari. Llavors, una mica és això, donar a conèixer les diferents entitats perquè les persones que vulguin i tinguin interès tinguin informacions per saber on poden integrar-se. Jo crec que la Covid-19 ens reafirma amb la necessitat de la coordinadora de voluntariat d'Osona. A vegades a la vida, tant en tant, espero que poques vegades ens passin qüestions que no pensàvem, que tenen l'impacte personal, familiar i col·lectiu com aquesta pandèmia. I a més amb una certa urgència. Vàrem demorar
diríem, la presentació durant aquests mesos més de confinament, però en tot cas ens hem de preparar per si torna, que espero que no, un rebrot important a la tardor. Però més enllà d'això, és a dir, el que ens ha demostrat aquesta pandèmia, i a nivell local també, o comarcal, o català, és que som vulnerables tots i fràgils, però que alhora som resilients i que l'empenta de la societat civil organitzada ens fa ser més resilients. Crec que aquest és un element d'aprenentatge extraordinari, i ho deia la doctora Monconill, de com hem vist, de nou, i el Joan Torró, de que això ha passat, ha tornat a passar. Ho havíem vist en temes, amb altres temes, però ara hi ha més amb entitats de tot tipus, les més històriques. Però també tenim un altre motiu molt important per la coordinadora, per la necessitat d'una coordinadora que tindrà entitat jurídica pròpia en forma d'associació. A una comarca d'Osona, que és de les comarques de Catalunya amb més entitats de voluntariat de tot tipus, hi ha desconeixement de què farà altra vegada. La web serà aquest exemple per dir, escolti, hi haurà penjat en una web totes les entitats de voluntariat, no social només, encara que aquest límit a l'equip de futbol de base no és una entitat social, la diguem esportiva, però per nosaltres social. I fa una funció d'inclusió i moltes altres coses. I per tant, entenguin que la universitat té molts papers, però el primer paper és un mes de la coordinadora, un mes de l'associació. Evidentment, hi podem aportar allò que és príncep de la nostra raó de ser, que és la formació, la recerca, la transferència, l'avaluació, la captació o la incentivació de la nostra comunitat educativa, doncs també faci voluntariat a la comarca, etc. No esperarem que vinguin, sinó que tenim el llistat. La Marina sap que són un fotimer d'entitats i les anirem a empaitar totes. Voldran ser o no voldran ser-hi, però les portes sempre són obertes i el servei el donarem igual, i siguin o no hi siguin.